per nosaltres mostrar aquest tipus d'activitats com a part de l'oferta cultural de la ciutat és una autèntica aberració. Doncs al final estem parlant de mostrar les habilitats de l'exèrcit, d'aquells que fa mesos ens van atonyinar a la nostra ciutat i que doncs, ho tenim gravat, ho tenim molt gravat, i per tant doncs, no oblidem i demanem que la ciutat no s'ofereixi per aquest tipus d'exhibicions.